portàvem ja bastant temps veient que hi havia certes dificultats. És a dir, la Eli acadèmicament és molt bona, treia molt bones notes, però hi havia un problema de relació que nosaltres ja notàvem. No? A veure, a l'inici, en el meu cas, va ser molt aviat. Potser el nen tenia any i mig, una cosa així, i va ser a la guarderia, quan ja em van dir que les mestres no eren capaces, amb les eines que tenien com a mestres, de fer respondre al nen. I llavors ens van proposar d'anar al CDIAP. Cada fill o cada situació d'autisme és diferent, perquè és veritat que tenim uns trets en comú, però són tan diferents que jo entenc que costi interpretar que aquella persona té autisme. I més perquè en una situació mèdica no el veus en el context de casa i no acabes de percebre les mateixes coses. No? I per tant, el nostre cas va ser això, 10 anys fins a arribar a tenir un diagnòstic. Després del diagnòstic va ser com una alliberació, perquè totes les conductes que vèiem ens feien patir molt i vèiem una part molt agressiva, molta incomprensió, plorava molt, no l'enteníem. Per una banda, és una putada, però per una altra és l'inici del camí que has de seguir, perquè anaves com donant pals de cec. Què té, no sé, no sé. I aquesta va ser, per mi, en el fons, va ser una alliberació. Per nosaltres va ser molt important tenir un diagnòstic, perquè a partir d'aquell moment vam començar a informar-nos, a saber més coses, i de cop i volta vam poder com interpretar el que deia el nostre fill. És a dir, era com si tinguéssim un diccionari que ens permetés entendre tot el que feia i a partir d'aquí nosaltres actuar. Normalitzar la situació, entendre-la amb ella, modificar moltes coses de casa, canviar molts hàbits i començar a treballar amb moltes rutines i mica en mica veure que no era una rabieta la que feia, sinó que veritablement hi havia un problema de fons. No? I aleshores, bueno, deixar-nos aconsellar molt. El que has de fer és com reorganitzar la teva vida, canviar els paràmetres a l'hora de fer les coses de cada dia. Que continues fent el mateix que les altres famílies, però d'una altra manera. Vull dir que aprens, per exemple, a demanar les instruccions d'una manera diferent, aprens a explicar, a preveure, però fer el mateix que feies abans. Li diria que és difícil, les coses com són. No puc dir, no passa res, no, és molt difícil. El que sí que és cert és que tens dies de tot. Hi ha dies quan el nen fa una petita evolució, dius, ostres, guai, ens en sortirem i mira i tal. Un altre dia t'aixeques i el nen dius, ostres, ma, per favor, no, això ja ho havíem deixat de fer o això ja no tocava. I llavors tornes a dir, buah, és que no me'n sortiré, és que quina merda, és que per què jo, per què m'ha tocat a mi? Bueno, doncs les respostes no les tinc, però el que sé és que és el que tinc. Llavors he de viure amb això i es pot fer. Paciència, molta paciència, estimar-te'l molt i després no tenir pena. És a dir, no has de tenir pena del teu fill, perquè amb la pena no vas enlloc. Vull dir que has de lluitar per ell, has d'intentar educar-lo, però pena mai de la vida. Quan va començar, jo no hagués dit que ara que té 13 anys estés on estés. Vale? O sigui que l'evolució, bueno, és favorable i a viure amb el que tenim.